I ara sí, com anunciàvem al principi, anem a parlar del que serà aquest cap de setmana en posta al Motor Show, i tenim a l'altra banda del fil telefònic a Carlos Andreu, que és el president de l'associació organitzadora Black Diamond. Carlos, què tal, com estem? Benvingut de nou al Plaça Major. Bon dia. Bé. Sí? Nervis ja, perquè ens aproximem al dia, però bueno, tot controlat. Tot controlat. Bueno, te van tindre aquí a principi del mes de febrer, ens explicaves una mica com aniria la cosa, però anem a fer una miqueta d'història, perquè no és la primera edició de Motor Show, però potser sí que és una mica diferent este 2019. Pues sí, com tu dius, és bastant diferent. Portem 7 anys, bueno, esta serà la 7ª edició, però bueno, mos hem intentat ja involucrar una mica més en el món del motor i portar diverses exhibicions i portar més activitats per a nens i tot. Explica'm-vos una mica com lo teniu organitzat, quina serà l'activitat? A veure, obrirem dissabte dia 9 a les 11 del matí, arribar els participants a l'event, després a les 12 del migdia tindrem el primer espectacle de Frank Motor Show. Són uns especialistes de cine, fan acrobàcies, aparcaments impossibles, bueno, un poc d'adrenalina per a tot tipus de públic, vale? I després també tindrem atraccions per a nens i bueno, un poc de tot. Un poc de tot, això serà el primer dia per a començar. Llavors, el diumenge continuarà l'exhibició. Sí. Sí, bueno, els participants van arribant durant els dos dies i llavors ja el diumenge tindrem el que són les proves de so, les proves d'escapament, també un altre espectacle del Frank Show, i després ja a les 6 de la tarda entrega de trofeus i ja està. Aquí estem veient imatges, suposo que és de l'edició de l'any passat o de l'anterior, d'una desfilada de tots aquests cotxes que participaven, una desfilada nocturna, en aquest cas veiem per l'Avinguda de la Ràpita. Hi haurà desfilada enguany també? Sí, sí, hi haurà desfilada. A les 9:30 de la nit farem la rua pels carrers de la població. Suposo que és el moment quan lluixen més, no? Quan és de nit, que poden, doncs, veiem aquestes llums espectaculars que hi ha dins dels cotxes, i suposo que les músiques, doncs, també, no? Sí, exactament, però bueno, aquest any ho volem fer diferent, i clar, com fem la rua a les 9:30 de la nit, sempre hi ha gent, doncs, gent gran, i que a aquestes hores ja està dintre casa, i bueno, volem agafar i sense música, saps? O sigui, només il·luminació i ja està. Farem la rua per la població, però només amb les llums, els cotxes i això. Carlos, quants participants espereu? Ja l'heu tancat? Encara hi ha gent que es pot animar a última hora? Bueno, el que és tema pavelló interior, que són tots els cotxes més bons, tenim totes les places cobertes, i fora sempre ve més gent de la que esperes. L'altra edició vam tindre sobre uns 380 cotxes, però bueno, esperem estany al fer més activitats, que la gent li agrada més i hi hagi més assistència. Hi ha alguna recomanació per a la gent que vulgui vindre a veure, o algun horari, algun espectacle que no se pot perdre? Bueno, el Frank Show és dissabte a les 12 del migdia i a les 4 de la tarda, i el diumenge a les 12 del migdia una altra vegada. I després el que és la zona d'atraccions, fiquem cotxes a refer, bueno, de tot un poc, això estirà durant tot l'event, estirà continu. Doncs ja ho saben, aquest dissabte i diumenge, dissabte a partir de les 11 del matí, comença aquest Motor Show 2019 a la capital del Montsià, Amposta, organitzat per l'associació Black Diamond. Carlos, moltíssimes gràcies per la teua col·laboració, per tota aquesta informació. Esperem que vagi molt bé. Fins la propera.